Els escrutus, els clau, ja, per a
professionals que va arribar ahir un mes després. Tinc un recomanat de la meva germana, gent. Que ho prenen en compte. Mira la pena que no es vegi la mà. Ho veig la meva germana. Soltera i sense fills. Una raó de pes. No és possible. No es pensa davant tot el dia que et tancat del prendre. Dos quarts de vuit. Gallina, pila de vell. Sento una necessitat per l'eixa de fer-li la pell. No te sol pel ratllador com una pastanaga. Quin brillo. No es diu que ja perda. I si es tornaria un interrogador. Montesquieu va dir a la butxaca del home. És on trobem sovint la història de les seves passions. Registrem-nos que ara... Ja, però no ens camparé. Bon dia, papà. Bon dia, filla meva. Bon dia, girassol meu. Els presento el meu girassol. Escolti, mirar-me, no és res. Em maleixia des del fons del seu estrany cap de tot. Què? Per
Que es un chiste de la casa. ¿Por qué vamos a futbol?
mirar, jo només me'n conec. Jo, com ho diria, saps una extrema de sensibilitat davant del sexe sempre. Així de la mirada de certa manera em diu un zeri, des de les moments es poden educar, una mica de la balsa. El meu segon defecte, i demano excuses a les senyores, és que m'agrada fastigar una mica de... un posar per aprendre. Aquí tinc instruments. Espera que estic sol, em ve molt de gust. Thank you.
cap pater. Ara veure, amic meu. Ara veure, estimat amic. M'ha ventat el poble, el combat ha estat dur. Un moment, un moment d'error. En aquell moment, quan ho veig la pataca, he baixat massa la guàrdia, no he estat la seva alçada. Una cosa de dos, és tan bona, sobretot, si la tinc un d'aigua de mare. Per exemple, ara mateix. No hi ha ningú, no m'ho segon d'afecte en reclama. Ara mateix, tieta! Tu, tinc un batil, no m'ho guardo, no m'ho deixo. Ah, què m'ho sé? Tens color de la cara, la paleta, Rubén. No hi ha conversa que t'anava. Senyoreta, no he deixat fogueres per votar. Quini, ha parlat amb el meu pare? Sí, ja estem d'acord amb tot. Jo no he habitat amb persones com el meu pare. Em sembla que és el moment feliç, mare, de la vella de l'Ulla. No li dic res, no m'ho pare és la teva tornada a París. La meva tornada a París? No, no res. Deu haver estat per la mà. Saps ocupar-se dels papers? Ja. Ve d'aquí una paraula que no és gaire agradable per mi. Que vostè, senyoreta, no quan em conegui millor, naturalment, jo tinc algun defecte, això... Hagi, ningú li pregunta el seu defecte. Que viu? Amb aquí ets un pretendent i ja se sap. Però això vostè? I a mi ja ningú, jo tampoc li dic els meus. Oh, no cal. Però això que ja fa, he tingut la revista, un altre fent l'inventari de tallar. Sí, taroneta, múrria, malgastadora. Què? Res, això no és cert, res. No mateixi. Potser preguntaria per qui tinc una roda per anar a col. No sé què. Espero que aquesta la llibre de cap al manat. O sigui que vostè n'ha cregut una paraula? Jo, va. Sincerament, he cregut que vostè era maca, amb dos sentidadora. Moltes gràcies, senyor Zeri. Moltes gràcies. Rebeu, m'ho ha dit el Zeri, que està en Gampull. Però, senyoret, no s'ho podria. No s'ho podria. Vostè és content. Permet-me la vostra sensació. Oh, Déu-vos, com era el Zeri! Senyor meu, deixa-me impensar-les. Ara, vinga! Vinga, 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 Vés a recollir el teu ferrac, que talle! Oh, recoll! No se n'hi veu, recoll! Que em mora aquí mateix. Molt bé, vagi per la teva. Un moment, retorn.
veu que si sou quatre que està mirant allà? No, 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 si és així. Vinga, sou i el rata, que no deixes escapar de tot el món. Senyor, no deu ser tan sol. No és clar que no m'està ben donant. Vinga. D'això sentiu, missió especial. Segundo, persegueix xiquet. Una noia de baixa expressió. I de matí som una cama de confessar. Aquest matí, el senyor d'Argenberg havia donat 40 francs perquè li fes la corbata. No vol dir que és un home de tot? No m'agraeixo per donar la compte a la casa. Això és un generositat, també. Si no pots veure molts dels teus ulls, Vaja, de la barra. No pots demanar que està sola.
mesmo, não tem quanto tempo. Creus que ho podem permetre? No ens dones que veïs per l'amor de Déu.
no! Thank you.
Ei, és parenta meva.